I atenció, ara amb una xifra que avança aquest programa, a planta baixa, cada vegada són més els municipis que volen tenir un servei municipal d'aigua i que trenquen amb Agbar, que és pràcticament l'empresa que serveix, que fa aquest servei de forma subcontractada en la majoria de poblacions de Catalunya. Ara mateix són 34 les localitats, és una xifra que ha anat pujant en els últims anys, que estan lluitant per aconseguir-ho, però la lluita per aconseguir-ho, la lluita per trencar, en aquest cas amb Agbar o empreses filials, Marc, no és fàcil. Gens fàcil, perquè durant aquestes últimes dècades la gestió d'aquest servei bàsicament ha estat en empreses que pengen directament d'Agbar i el que han fet aquestes empreses és portar als tribunals qualsevol intent de municipalitzar aquest servei. I actualment hi ha fins a 40 litigis oberts a tot Catalunya o que tot just s'acaben de tancar per a aquest cas. L'ofensiva, per tant, d'Agbar contra els ajuntaments bàsicament actua a través de dues vies. Una és actuar contra aquells municipis que el que fan és ajuntar-se, associar-se amb altres poblacions per municipalitzar el servei d'aigua, o bé el que fa és anar a buscar forats en el reglament, com va passar a Barcelona, i això el que fa és que deixa sense llibertats als municipis a l'hora de decidir la seva gestió del servei d'aigua. Si col·loquem tots aquests contenciosos que tenim oberts a Catalunya, el mapa queda repartit per tot Catalunya. Per tant, hi ha contenciosos oberts pràcticament a tot el territori. Hi ha un cas, això sí, particular. És aquest d'aquí baix de tot, el de Deltebre. Allà podem dir que la truita s'ha girat. I és que, segons ha pogut saber planta baixa, allà és l'Ajuntament qui ha acabat portant als tribunals Agbar. El que critiquen és que no compleix amb el servei i que el que s'ha de fer és anul·lar el contracte de la gestió privada del servei. Per això l'Associació de Municipis i Entitats per una Aigua Pública diuen que Agbar es dedica a fer por als ajuntaments, sobretot als més petits. És un avís per navegants. Qualsevol municipi de Catalunya que intenti moure's cap a la gestió pública rebrà una andanada de litigis i de contenciosos administratius i el seu cas s'arrossegarà durant anys pels tribunals. Llavors, això és un primer element que fa que molts municipis sovint diguin «Ospa, abans de tirar-me endavant tindré aquesta dificultat». És a dir, els reptes tècnics, de recursos, de personal que suposa assumir la gestió pública, a més m'hauré d'enfrontar a anys de litigis. Expliquem, Marc, el cas de Ripollet. Sí, perquè fa més de 5 anys que en aquest cas va acabar la concessió del servei, per tant podem dir que ara estan en terra de ningú, i això el que fa és abocar-los a situacions com aquesta. 4 mesos va durar aquesta fuita al municipi. Des de l'Ajuntament creuen que Sorea, que és l'empresa privada que continua amb aquest servei prorrogat, podria haver detectat l'error i avisat ràpidament. Però, com que no sap què passarà amb el futur de l'aigua a Ripollet, l'Ajuntament creu que l'empresa el que ha fet és descuidar aquest servei. I el que ha fet l'Ajuntament és presentar un ultimàtum, David. Sí, perquè Ripollet és un d'aquells 7 municipis de l'àrea metropolitana de Barcelona que ja ha acabat la concessió o que està a punt de fer-ho i que, en el cas de Ripollet, que ja porten anys fora d'aquella concessió amb la privada Sorea, el que ha fet és demanar a l'àrea metropolitana de Barcelona que els permeti fer el pas a la gestió pública, almenys mentre no pren una decisió. Ja fa 2 anys que estan esperant i en veure que no es mou l'àrea metropolitana de Barcelona han entrat, ara fa unes setmanes, una petició d'una mena de protocol per permetre que això passi, és a dir, que puguin fer a través d'una empresa pública aquesta gestió de l'aigua. Però no rebre resposta. Des de l'Ajuntament de Ripollet avisen que ho poden portar als tribunals. Ens ho explica l'Ajuntament. Quina resposta tindrem a aquest últim ofici, a aquesta petició de conveni? Doncs si és la mateixa que hem tingut fins ara amb la resta d'oficis, doncs sabem que serà res, que no respondran res. I també sabem que nosaltres no ens podem quedar de mans lligades amb aquesta situació, perquè hem d'actuar perquè tenim una responsabilitat amb els nostres veïns i veïnes i estem disposats a posar un contenciós a l'àrea metropolitana per deixar-nos als veïns de Ripollet amb aquesta situació d'indefensió. Això a Ripollet, però al municipi on ets, David, a Sant Llorenç d'Hortons, a l'Alt Penedès, sí que han aconseguit tenir la gestió pública de l'aigua. De fet, és l'últim municipi de Catalunya que ho ha aconseguit.
Sí, de fet, precisament també tenia la gestió amb Sorea, és a dir, durant dècades va tenir aquesta gestió amb la mateixa empresa que penja d'Agbar. El que ha passat aquí és que els últims mesos, finalment ara fa uns 5 mesos, a partir de l'octubre, van aconseguir gestionar l'aigua de manera pública. Són els últims a Catalunya que han aconseguit fer aquest pas per deslligar-se d'aquesta gestió privada, però no ha estat fàcil. Ens ho explica el regidor Jordi Planes de l'Ajuntament de Sant Llorenç d'Hortons. Jordi, bon dia. Bon dia. En aquest cas, vosaltres vau tenir tantes dificultats que, de fet, vau haver de prorrogar aquesta entrada, aquest començament de l'inici de la gestió de l'aigua. Què va passar? Bé, la gestió vam començar l'intent de gestió vam començar-lo el 2019 fent un estudi previ que ens van posar una demanda perquè fèiem un estudi previ perquè no vam respondre a les seves al·legacions. Després, finalment, quan ho volem posar en marxa, era el dia 1 d'abril de l'any 21, i ens van, just el dia abans, ens van posar una demanda amb mesures cautelars que van fer que no poguéssim començar el dia 1 d'abril. Encara esteu pendents de saber com es resol una part de la demanda que Sorea us ha interposat. No sé si aquests primers mesos també fer aquest impàs, aquest canvi de gestió, està sent fàcil o hi ha algun mal de cap? Bé, tots els canvis porten mal de caps. No hi ha col·laboració per part de Sorea, Agbar, a l'hora de traspassar-nos tota la documentació que és propietat dels ajuntaments, però hi ha dificultats i això fa que comencem el servei d'una manera... Aquesta és la situació de Sant Llorenç d'Hortons. És un exemple més de tot i aconseguir municipalitzar el servei, encara com costa deslligar-se finalment d'Agbar.